Endavant. Molt bé, gràcies. Bona tarda. Ja veu que us heu tornat tot de dretes en aquest poble? O per mi esteu a la dreta, eh? Tots de dretes pel sol, eh? Però això, com jo, eh? Estem tots cap aquí. Bé, gràcies per estar aquí, per no tenir res millor que fer que venir-nos a escoltar i participar del que podrem comentar. Ens hem llevat preocupats, però hem fet el vermut tranquils. Tenim govern, això és important. Vull dir, aquest dematí teníem un ensurt, perquè hi ha uns quants més que cauen, però el president Puigdemont ho ha endreçat i a les 5 de la tarda ja teníem una altra vegada govern. I això és bo. És bo perquè vol dir que decididament ja no hi ha marxa enrere. No hi ha marxa enrere. El referèndum sí o sí es farà. El referèndum, digui el que digui el president Rajoy, digui el que digui la SAI de Santa Maria, digui el que digui la Cospedal, ministra de Defensa, li hem dit i ho repetirem, el referèndum es farà i anirem a votar per terra, mar i aire, si cal. I per què es farà? Es farà simplement perquè ho hem decidit. I es farà simplement perquè portem molts anys, masses anys, esperant la llibertat del nostre poble i de la nostra gent. Ho farem perquè portem masses anys demanant a Madrid que reconegui els drets de la nostra nació i del nostre poble. Ho farem perquè estem tips de pagar les conseqüències de les crisis econòmiques que creen altres països, altres interessos i altres oligarquies i altres capitals financers. Ho farem i farem un referèndum perquè volem decidir el nostre futur. I moltes vegades la gent ens diu, i per què voleu la independència? I per què voleu fer el referèndum? Doncs és senzillet, és fàcil. Volem la independència perquè amb la independència podem aconseguir la sobirania. I amb la sobirania volem construir un país diferent. Volem construir un país més just, un país que no posi fronteres als refugiats i als immigrants, un país que vetlli per la sobirania alimentària, un país que vetlli per cuidar, mesurar i respectar la nostra terra, que cada cop la tenim més malmesa, un país que tingui la capacitat d'una redistribució de la riquesa que entre tots i totes aportem perquè tothom tingui una vida digna i una vida en condicions, un país on ens puguem expressar, pensar i estimar com vulguem i amb qui vulguem, un país on ens puguem sentir orgullosos de mantenir la nostra història i la nostra cultura, un país diferent, un país millor. Però clar, ens cal un referèndum, cal el referèndum, perquè el referèndum és el desllorigador que ens pot permetre acabar amb la Constitució del 78, i aquí els que teniu unes quantes canes com jo, o sigui que ja hem superat el 62, jo ja estic al 65, sabem molt bé que és molt fàcil no respectar aquesta Constitució que tant ens vol i ens recorda contínuament el president Rajoy, perquè és una Constitució que va ser fruit de moltes pressions, va ser una Constitució que es va votar amb un remor de sables permanent a la taula mentre s'elaborava i es negociava aquesta Constitució, una Constitució que va ser fruit també de molta por i de molta inseguretat, una Constitució en última instància que va ser fruit d'un moment històric, amb unes condicions històriques, però que avui no tenen cap sentit, cap legitimitat i per tant cap dret a ser respectades. Per això haurem de fer un referèndum, per trencar amb aquesta Constitució monàrquica, liberal, centralista, patriarcal, i podríem posar-hi molts més acudits, molts més noms, molts més qualificatius, però amb monàrquica, neoliberal, patriarcal i centralista ja en tindríem prou, perquè resumeix bastant tot allò que no ens agrada i tot allò que no volem. Això sí, el referèndum té que ser per tothom, perquè els actes de sobirania o el fa la majoria del poble o no és un acte de sobirania. Un acte de sobirania o té la legitimitat d'una participació forta i d'una participació important, o aleshores ens podran dir que no tenim prou legitimitat. I això què vol dir? Això què vol dir? Que el dia 1 d'octubre, perquè el dia 1 d'octubre hi haurà referèndum, haurem d'anar amb el veí, la veïna, la botiguera, el del cinquè quart, el del segon primera, el del pis del costat, tota la gent del nostre voltant a convèncer-los que hem d'anar a votar. I cadascú que voti, sí, no, i després recontem. Si surt el no,
tal com diu la llei de referèndum, però si surt el no, ja ho vaig dir-ho a la presentació de la llei, un traguito d'aigua del Carmen per recuperar l'alè i a seguir lluitant, que és el que hem fet tota la vida tots i totes els que estem aquí. I apa, uns quants anys més fins que ho aconseguim. Però com que sortirà el sí, el que haurem de fer serà convocar un Parlament, convocar un plenari del Parlament, en aquest Parlament decidir la independència del nostre país amb tota la seva gent, amb tot el seu poble, i a partir d'ahir obrir un procés que ens ha de portar a la configuració d'una nova Constitució i de la República Catalana independent, que és allò que volem. I vull acabar dient que a més hem de fer el referèndum, i el farem perquè ens ho devem a nosaltres, els hi devem el futur, però els hi devem els que ja no hi són. Una de les poques coses bones, o una de les coses bones que té el Parlament, és que a vegades aprovem lleis que tenen cor. Unes tenen diners, uns tenen legalitat, legitimitat, drets, però n'hi ha algunes que tenen justícia, tenen cor i tenen molts de sentiments. Vam aprovar la llei en contra de les sentències i dels judicis a tots els lluitadors i lluitadores antifranquistes que van ser represaliats per la dictadura franquista. I a tots aquells milers d'homes i dones represaliats, a tots aquells i aquelles els hi devem el referèndum, els hi devem un sí com una catedral i els hi devem tornar a recuperar la nostra República Catalana independent per la que van donar la vida, millor dit, per la que van estar disposats a donar la vida i sense demanar-los consentiment els hi van robar. Per tant, amb ells també els hi devem, no només a nosaltres i al futur, sinó als altres. I en aquest camí estem, està la CUP Crida Constituent, estan Junts pel Sí, esteu vosaltres, estan els nostres veïns i les nostres veïnes, i això és el que hem d'aconseguir d'aquí a l'1 d'octubre, que aquest poble sigui un clam. Perquè la independència no va començar al Parlament. El crit d'independència va començar al carrer, va començar al carrer amb mobilitzacions, va començar ja en aquell moment oposant-nos al sí i al no del govern, va començar amb tota la consulta que es va fer als ajuntaments, als municipis, va continuar amb les mobilitzacions, amb el 9N, amb una plasmació de la voluntat popular al 27S, que és on va sortir l'actual forces polítiques independentistes del Parlament. I per tant, el referèndum el guanyarem al carrer. El Parlament ja ha fet el que havia de fer, i acabarà de fer el que hagi de fer, aprovar la llei de referèndum amb totes les seves conseqüències, però el referèndum el guanyarem si tenim el carrer ocupat. El referèndum el guanyarem, guanyarem fer-lo i guanyarem el sí si defensem el carrer el que vam defensar des del primer dia, fa molts anys, i el que avui, en certa mida, el Parlament embolcalla amb la llei de referèndum. Vull dir que el carrer és vostre, també és nostre, omplim aquest carrer, aconseguim el referèndum, fem la república. Som-hi tots. Moltes gràcies, Gabriel.